El matí del 24 de març del 2015 ens va sorprendre una notícia terrible. Un avió de la companyia Germanwings, que havia sortit de Barcelona en direcció a Düsseldorf, s'havia estavellat als Alps francesos. Una notícia que darrere tenia noms i cognoms, vides truncades i molts familiars en xoc. Avui en parlem amb el filòleg Marçal Girbau, que ja ens acompanya. Marçal, molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es mou. En Marçal ha escrit aquest llibre, El vol de la Cristina. Marçal, explica'ns, presenta'ns, qui és la Cristina? La Cristina Muñoz era una excel·lent doctora en neurociència especialitzada en l'estrès humà, filla de Sant Quirze del Vallès, veïna meva de tota la vida, que, com molts altres joves amb talent d'aquest país, s'havia vist obligada a marxar fora, a tocar el dos, si volia, per dir-ho així, continuar la seva carrera professional, en aquest cas d'investigadora, i per tant que treballava a l'empresa alemanya Bayer investigant sobre l'estrès humà. I el 24 de març, malauradament, va ser una de les 149 víctimes d'aquest atemptat aeri. Tu, ara ens ho has dit i també ens ho ensenyes a la portada, tu aquí sempre parlem d'atemptat aeri, no accident aeri. Més enllà de la paraula, és molt important el que comporta una paraula, l'ús d'una paraula o d'una altra. Sí, de fet, accident aeri és un terme que no existeix, perquè legalment, i aquesta és la sorpresa, la paradoxa, fins i tot l'escàndol, legalment, a casa nostra, el que està considerat és un accident de trànsit. Accident de trànsit al mateix nivell, Lluís, que si tu i jo sortim al carrer i, malauradament, ens atropella una bicicleta. Exactament igual. Com bé deies, la importància del terme és majúscula, perquè darrere del terme en qüestió, si és accident de trànsit, si és atemptat, si és homicidi, assassinat, el que sigui, darrere d'això, evidentment, hi ha, en primer lloc, un reconeixement cap a les famílies de les víctimes, una dignitat, i, evidentment, darrere d'aquesta dignitat també hi ha un tracte i uns drets que comporta, no, això. Per tant, el terme és molt important i, com passa amb moltes altres qüestions, en aquest país nostre i en el del costat també, doncs tothom ha intentat escapolir-se de l'escomesa i estalviar el màxim de costos possibles que, evidentment, comporta i, per tant, que les asseguradores i fins i tot el mateix estat espanyol hauria d'haver assumit en un altre sentit si hagués estat considerat un atemptat. Marçal, a mesura que avança efectivament la lectura del llibre, tu cada vegada ets més crític amb les administracions, amb l'espanyola, amb l'alemanya, amb la francesa. No va ser una bona gestió del succés per cap d'aquestes administracions. Certament, de fet, de totes les administracions que has dit, en honor a la veritat, la que fins avui s'ha comportat millor és la francesa, però, diguem-ne, anys llum. De fet, avui, l'única esperança que roman mínimament, diguem-ne, sòlida, és la via judicial francesa. És l'única que roman. Perquè tant les administracions alemanyes com les espanyoles s'han fet fonedís. És a dir, en el cas alemany, el que és impressionant és veure la manca d'autocrítica. O sigui, per dir-ho així, no només nosaltres els continuem considerant un país referent, exemplar, en fi, pioner, no sé quantes coses, que després rasques una mica i veus que no n'hi havia per tant, sinó que, a més, ells mateixos tampoc n'han fet cap autocrítica ni en aquest cas ni amb tants d'altres. No? I pel que fa a les administracions espanyoles, home, sempre dic el mateix. Aquest avió, en primer lloc, va sortir d'un aeroport que és un aeroport públic que depèn i és propietat de l'estat espanyol. I està gestionat, per tots ho sabem, per una empresa que es diu Aena, no? I per tant, les administracions públiques espanyoles hi tenen responsabilitat perquè aquell avió va sortir d'allà. Però és que, a més, després de tot això, en aquell avió hi havia ciutadans espanyols i l'estat espanyol no ha fet cap gest, ni polític, ni diplomàtic, ni de cap tipus, ni tampoc econòmic, en defensa de les famílies d'aquestes víctimes de ciutadans espanyols. Entre altres coses, diguem-ho tot,
perquè l'estat espanyol no volia generar cap conflicte internacional, diplomàtic, digui-li com vulguis, amb el papa o mama a estat alemany. I aquesta és la realitat. Marçal, abans em parlaves de la Cristina com la teva veïna, amiga. Això suposo que t'haurà complicat molt també l'escriptura d'aquest llibre. És que, de fet, aquí hi ha una persona que fins ara no l'hem anomenada, que és clau. Que és en Sergio. És en Sergio, que és el germà de la Cristina. Aquest llibre neix com un encàrrec de la família i en concret d'en Sergio, i no em cansé de dir-ho perquè me'n sento orgullós que sigui així, un encàrrec. En Sergio, el 2018, un dia ve i em diu: escolta, Marçal, ja em coneixes? Ens coneixem, de fet, de tota la vida, perquè no només vivíem a quatre cases de distància, sinó que, a més, ell va néixer 3 dies després que jo, amb la qual cosa vam anar junts a tot arreu, des de l'escola, a l'institut, a Sant Quirze hi ha una tradició d'handbol molt important, i també anàvem junts a handbol. En fi, per tant, ja em coneixes. Saps que, evidentment, la ferida de la pèrdua de la meva germana continua ben oberta, i per tant, m'agradaria fer un llibre d'homenatge a la meva germana, i no només d'homenatge, sinó també de denúncia i de crònica dels fets, que, per dir-ho així, permeti explicar-ho tot des d'una altra perspectiva, més enllà, si m'ho permets, Lluís, de la premsa groga que fins en aquell moment s'havia anat publicant, amb algunes excepcions, com per exemple algun 30 minuts, un 30 minuts concretament d'aquesta casa, fet amb molta sensibilitat, no? I per tant, en Sergio el que fa és dir-me: escolta, m'agradaria fer aquest llibre i penso que ets la persona adequada per fer aquest llibre. Clar, quan et diu això el teu amic d'infància, sents orgull, sents honor, però també sents un vertigen important, perquè les possibilitats de decebre amb un tema tan delicat són tan grans que clar, t'aclapara. I a més, ara ho deies i també ho expliqueu aquí a l'inici del llibre, sense anar a buscar aquell detall morbós ni aquells detalls de la vida de Cristina que al final no ajuden a explicar tot el que hi ha al voltant, que és l'objectiu d'aquest llibre. I amb aquest objectiu, tu i en Sergio inicieu una sèrie de viatges que us porten a Colònia, on va viure la Cristina, també a l'Auvernet, la població on es va estavellar l'avió. Amb quin objectiu? Què busqueu amb aquests viatges? Doncs mira, quan en Sergio em proposa fer el llibre, jo li dic que d'acord, però que li demano, per favor, de poder posar algunes condicions. I sobretot una. I dic: mira, la primera condició de totes és que a mi em sembla que aquí no podem fer una biografia típica i tòpica. Per molts motius, entre altres coses per la dimensió de tràgica, no? Per tant, penso que aquí, Sergio, el que hem de fer és que hem d'explicar un llibre d'un germà d'una víctima de l'atemptat de Germanwings que vol fer un llibre de la seva germana. I a partir d'aquí, d'aquesta recerca que farem tu i jo, que la farem junts, perquè això ho hem de fer junts, que anirem a l'Auvernet, que anirem a Colònia, que anirem a la Bayer, que recorrerem, per dir-ho així, la vida de la teva germana, i ho farem junts, estic convençut que això no només serà interessant anar a l'Auvernet per anar a l'Auvernet, sinó que això comportarà que tu, diguem-ne, et vindran reflexions en aquell moment que jo apuntaré i que això em permetrà enriquir el llibre. I, per tant, aquest diàleg entre tu i jo que farem serà el que permetrà que puguem, doncs, fer un llibre que vagi més enllà de la biografia, stricto sensu, de la Cristina, que hi ha de ser, no? I, per tant, vam decidir fer aquests viatges amb aquest objectiu, amb l'objectiu que el pretext era que, a partir del viatge, poguéssim tenir un diàleg constant sobre molts aspectes, no només sobre la Cristina. Sempre dic el mateix: aquest llibre no va només adreçat a qui coneixia la Cristina, que també, òbviament, sinó que, de fet, la meva proposta o la invitació és que tothom el pugui llegir, perquè hi ha reflexions sobre la vida, sobre la mort, evidentment, i sobre aspectes múltiples de la nostra existència que crec que poden interessar a tothom. Entre d'altres, la fuga de talent, perquè la Cristina va haver de marxar del país per créixer professionalment, i d'això també en parles. Clar, perquè, de fet, tu has parlat de fuga de talent. A mi em fa gràcia quan parlem de fuga de cervells, perquè sempre dic que els cervells no fugen. O sigui, fixa-t'hi quin eufemisme, no? És com l'accident de trànsit. Home, voleu dir que hi ha fuga de cervells? Més aviat hi ha expulsió de cervells.
per entendre'ns. I la Cristina és un exemple més d'aquesta expulsió, d'aquest exili, si ho volem, forçat, perquè el nostre país és incapaç d'assumir i d'oferir propostes solvents al seu talent. I això sí que hauria de ser una reflexió urgentíssima que, no sé, aquesta gent que avui negocia per formar govern, doncs que la tinguessin en les primeres posicions, no? Com ho fem perquè el nostre talent no es vegi obligat o abocat a tocar el dos i a treballar fora, perquè aquí som incapaços d'oferir-los una proposta interessant. Marçal, felicitats per aquest exercici que has fet al vol de la Cristina, aquest llibre que també serveix d'homenatge i de record a la Cristina, que ens va abandonar l'any 2015. Una abraçada molt forta a la família de la Cristina i moltes gràcies a tu, Marçal, per haver passat avui el Tot es mou. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.